som de la classe Optimis. Hem vingut aquí a l'Escala A fer la regata Nieves Mar. Estem al Club Nàutic l'Escala, a punt de començar la 5a edició de la regata Hotel Nieves Mar, regata puntuable pel circuit català d'Optimis, nivell 2, primera de la temporada 2014-2015. Tenim una participació de més de 170 vaixells i la veritat és que esperem que les condicions milloren una miqueta, tinguem condicions per poder llançar la flota a l'aigua i començar proves. There are some lies that seem to die. Would you walk against the wind? Could you stop, turn, go round? You never know which road to take. One never knows which way goes down. Will you get back once to the shore? Are you ready for the fight? De part de tots els del Club Nàutic, volem donar les gràcies a tots els participants per haver vingut i fins la propera.